La meiosi és la divisió cel·lular que ocorre en els organismes diploides per originar cèl·lules sexuals haploides. Els cromosomes homòlegs s'aparellen i intercanvien fragments d'ADN. Això es coneix com a recombinació genètica. Els cromosomes homòlegs se situen en la placa equatorial per parelles. Les fibres del fus acromàtic s'adhereixen als cromosomes. Les fibres del fus comencen a contraure's i porten un cromosoma homòleg a cada pol de la cèl·lula. Oliver, Benji, los magos del balón, Benji. L'embolcall nuclear reapareix i els cromosomes es descondensen. Les cèl·lules es separen i les cèl·lules filles ara tenen la meitat de càrrega genètica que la cèl·lula mare, convertint-les en haploides. Els cromosomes es condensen i l'embolcall nuclear i el nuclèol desapareixen. Els cromosomes s'alineen en la placa equatorial i les fibres del fus acromàtic s'adhereixen al cinetòpol. Les cromàtides germanes se separen i es dirigeixen als pols oposats perquè les fibres del fus s'estiren. Les membranes nuclears es formen alrededor de cada joc de cromosomes i aquests es descondensen. La citocinesi divideix els jocs de cromosomes en cèl·lules noves. Així s'obtenen 4 cèl·lules filles diferents entre si i amb la meitat de càrrega genètica que la cèl·lula mare.